L'Hospital de Mataró inaugurarà en les properes setmanes l'ampliació de l'àrea de salut mental, que passarà de 23 a 54 llits. També està en construcció un nou edifici a tocar de l'hospital, on es traslladarà l'àrea ambulatòria de salut mental que actualment es troba al carrer Sant Pelegrí. Ara estem fent les comprovacions de bon funcionament de totes les instal·lacions i de l'obra civil, etc. És a dir, abans de que l'empresa abandoni l'obra, doncs hem acuradament mirat que el bon funcionament de tot. Respecte al trasllat de l'àrea ambulatòria que he citat abans, aquí davant, aquest nou edifici, també acabarà abans de... L'obra civil està també molt avançada, abans d'acabar l'any estarà acabada i esperem que també equipada. Aquest doble anunci s'ha fet en la presentació a la premsa del 10è aniversari de l'Hospital de Mataró. També s'ha fet balanç de l'activitat durant el 2008. A l'hora de parlar de futur, el Consorci de Salut del Maresme aposta per la investigació i la docència. Es treballa per portar a Mataró una facultat de medicina i una escola d'infermeria, amb l'objectiu de convertir el centre en un hospital universitari. Es treballa de la mà del Tecnocampus Mataró Maresme i ja s'han establert contactes amb dues universitats públiques.